Benvolguts amics, em dic Jordi Viñolas Heras, el feriante. Us vull explicar molt breument a què em dedico professionalment. Mobilitzador d'idees i projectes. Genero idees i projectes per encàrrec. L'administració pública, per exemple, em contracta per fer de regidor al concurs de castells. Parelles de nuvis em contracten perquè faci de wedding planner. Des de fa més d'un any porto la sala al cau, gestiono. I després, puntualment, alguna entitat o partit polític me contracta també. Per iniciativa pròpia, perquè em sobra temps, perquè em ve de gust. Amb Spam muntem la revilla de cap d'any. Amb TAC12 fem una coproducció amb el programa Fem que passi, la Watermelon Pool, activitat estiuenca que vam generar ja durant 2 anys, i partir de tornada amb Quim Pons és una realitat. Aquestes són les meves atraccions, i en vull fer moltes més. Fem que passi.